A partir d'avui, al món bastoner ens reivindiquem com a cultura popular feminista i és per això que intentem treballar des d'una perspectiva de gènere en el nostre dia a dia. Encara avui observem que hi ha actituds on el patriarcat provoca situacions de desigualtat, també dins del món bastoner. Per aquest motiu, posem en dubte diverses qüestions. Sobretot tenint en compte que al present, any 2018, encara hi ha colles on les dones no hi són benvingudes. El Ball de Bastons no només és un espai on es defensa la cultura popular. També és un espai on s'educa en la diversitat i en la igualtat. Per aquesta raó, reivindiquem que el Ball de Bastons ha de ser un àmbit on el sexisme i la cultura del patriarcat no hi puguin tenir lloc. Volem viure la cultura popular al carrer sense por ni vergonya ni limitacions, sentint-nos lliures de participar en qualsevol acte com més ens agradi. Soles o en companyia. En aquest sentit, la coordinadora de Ball de Bastons de Catalunya i les colles que en formen part ens fem nostre el compromís ferm I actiu en el dia a dia de la nostra colla per lluitar contra qualsevol tipus de discriminació o prejudici en forma de sexe o de gènere. Cal obrir espais de debat dins de la coordinadora i de cada colla sobre si estem reproduint, encara que de forma involuntària, esquemes de funcionament patriarcal i o masclistes pel que fa a la composició de la colla, als rols i a la repartició de tasques. respecte al vestuari adaptat, pel que fa al llenguatge que fem servir en les comunicacions, etc. També aprofitem aquesta ocasió per mostrar sororitat amb totes aquelles dones valentes que denuncien públicament les agressions. Que tenen clar que no és no. Seguirem lluitant perquè cada vegada siguem més les que piquem ben fort i ben alt. Seguirem lluitant perquè les nits siguin nostres. Les bastoneres hem dit prou. Som dones feministes, valentes, combatives i rebels. Ens volem lliures, ens volem vives, ens volem dignes.